L'IEVA, l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, ha organitzat unes jornades d'estudi sobre la transició a la comarca, amb l'objectiu de conèixer les vivències d'aquesta època històrica de la mà de qui va ser protagonista en primera persona. En lloc de que ens conten la transició terceres persones, estaria bé que les persones que l'han protagonitzat, que ha participat en ella, ens la contaren. Ens contaren reflexionant i ens contaren narrant què és el que va passar. Ens contaren les seves vivències, perquè el que volem és fugir un poquet, o totalment, de la idealització o de la demonització d'aquest període. Volem que, per evitar interpretacions, que n'hi hagin testimonis de primera mà, és a dir, els actors, convidar-los a que conten què van fer. Les jornades s'han organitzat en dues vessants, local i comarcal. A novembre, Ontinyent i Quatretonda acolliran els actes dedicats a tractar la transició des dels moviments polítics, sindicals, econòmics, el món de la dona, des del punt de vista comarcal. En total hi haurà 4 taules redones i 2 conferències. Una que serà sobre la situació de l'Església al País Valencià durant la transició, quin va ser el paper que en aquest moment jugava o tenia l'Església, i un altre aspecte que també és important a la nostra comarca és el moviment cooperatiu. D'altra banda, de finals d'agost a finals d'octubre, el Vall de Bocairent, l'Olleria, Ontinyent, la Pobla del Duc i Llutxent acolliran també activitats des d'un punt de vista més local. A nivell local les vam plantejar anar reunint diverses reunions per les poblacions, pràcticament s'ha reunit a totes les poblacions socis de l'IEVA des de les poblacions, per tal de que tota aquella població que se sentira en forces, ganes o interès, organitzara les seues pròpies jornades. Tindríem inicialment una conferència inaugural junta a lo que seria la inauguració d'una exposició de materials sobre la transició. Estic parlant d'un tinyent en el cas local, com a activitat local. S'ha comptat a més amb la col·laboració del Vicerrectorat de Participació i Projecció Territorial de la Universitat de València. Per aquest motiu, un dels cursos de la Universitat d'Hivern d'enguany es dedicarà a l'estudi de la transició. Se faran, en principi, un curs sobre la transició que constarà de 6 ponències, en la qual dirien anirà a càrrec de la universitat, però en coordinació en l'IEVA, per tal de que tot el plantejament sigui el més ric possible. No? Una de les activitats previstes a Ontinyent i l'Olleria és una exposició amb materials de l'època, llibres, revistes, fotografies, cartells, fulls i més documentació que servisca per il·lustrar el moment. És intenció de l'IEVA també recollir tots aquests materials possibles i que pugui existir un fons per a que els estudiants, les tesis doctorals, els estudiosos de la història o dels diversos aspectes de la mateixa, pues puguen tindre en un moment determinat una base d'estudi i de profundir i de convidar a que s'estudie la transició a la nostra comarca com algo que ens ha marcat, que ens ha fet, però que tenim que anar aprofundint. No? L'IEVA fa una crida a aquelles persones que tinguen materials dels anys 1970-1985 per posar-se en contacte amb ells i fer possible el projecte.